El passat 29 de juliol, el Parlament de Catalunya va aprovar, a instàncies d'una iniciativa legislativa popular de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca, la Llei 24-2015, de mesures urgents per a afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica. Aquesta va entrar en vigor d'obligada aplicació el 6 d'agost. De moment, però, els jutjats no estan emprant aquesta llei que impedeix els desnonaments. Davant d'aquest fet, una trentena de membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca a Olot ha presentat aquest dimecres un escrit als jutjats per instar a fer complir la normativa. Hemos venido aquí para entregar esta carta a la de aquí, que se reúnen todos los juzgados que están aquí, el nuevo ley que hay, que se empiezan a aplicarlo. El que venim a demanar és al jutge de Gat d'Olot que reuneixi els jutges d'aquest jutjat perquè els expliqui la nova legalitat i els expliqui doncs, que s'han d'aplicar noves mesures, el que fins ara s'aplicava d'una altra manera i que, com sabem, ha portat doncs, un drama social molt important. Segons la PA, encara es tramiten processos de desnonaments, tot i que la llei pot aturar aquests procediments en diversos casos. La ILP, a part d'establir de, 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 mecanismes contra els desnonaments per impagament de lloguer o d'hipoteca, també estableix mecanismes perquè no estallin els subministraments a les famílies que no tenen recursos i també estableix mecanismes per tal de posar a disposició de la gent aquells habitatges que estan buits en mans d'entitats bancàries o de grans propietaris. L'acció de la PA ha estat conjunta a tot Catalunya i a les ciutats on la plataforma té representació s'ha presentat el mateix escrit als jutjats corresponents, demanant la suspensió cautelar dels procediments que respecta la llei.